Aprendre i combatre. Aprendre com posar resistència a un dany que es pot previndre, les úlceres per pressió i les ferides cròniques. Este ha sigut l'objectiu de les jornades sobre UPP que ha tornat a acollir Xàtiva. És un problema que patix molt gran part de la societat, principalment de malalts crònics. El meu servici no tracta malalts crònics i per a la meva formació el meu servici se me queda un poquet justetet. El tema de les úlceres, tenir que estar damunt d'ell en la prevenció i el cuidado. I bueno, també sóc membre del CATIC i m'interessa posar-me al dia en tot el que ens conta l'estat gent que tinguem avui ací. La jornada ha comptat amb experts en l'atenció d'aquestes ferides i membres del grup nacional per a l'estudi i l'assessorament de les úlceres per pressió. Professionals com Teresa Segovia, que ha exposat com tractar les lesions per humitat. Que indudablement la humedat va ajudar o va ser un hàndicap perquè indudablement se produzcan muchísimo más las úlceras por presión, aparezcan mucho más, pero que hay que tratarlas totalmente diferente y son debidas a la incontinencia. No todas las úlceras por humedad, sí la dermatitis asociada a la incontinencia. La coordinació també és fonamental per a tractar aquestes ferides. En això treballa la Comissió d'Atenció i Cures en la prevenció del deteriorament de la integritat cutània. Hi ha una relació en la primària i l'especialitzada, i se relacionen i veuen les incidències i les problemàtiques que existeixen per a poder incidir i solucionar els problemes que hi ha. Aquestes jornades s'han convertit en tot un referent per a la infermeria. Tots els anys n'hi ha productes nous, n'hi ha apòsits i te mantens un poc en contacte en tot aquest món i al final sí que realment nosaltres en quiròfan també fem ús d'aquestes coses. Una cita anual amb la formació en aquest tipus de lesions que es completa amb l'elaboració i exposició de diferents treballs per part de professionals dels diferents departaments de salut de la Comunitat Valenciana.